El passat diumenge 21 d'abril, la comunitat de cristians de la Vall de Sóller celebrà en gran solemnitat l'acte de benedicció d'un retaule neogòtic del segle XIX, que ha estat restaurat i que ja presideix una de les capelles de l'església de Sant Ramon de Penyafort. Acte seguit va tenir lloc la presentació per part de mossèn Miquel Mulet i de l'investigador solleric Josep Antoni Morell del seu nou llibre, que tracta sobre la història del temple del Port de Sóller, il·lustrat en nombroses fotografies i documents relacionats amb la seva comunitat de feligresos, amb la seva construcció i les successives reformes. L'antic oratori de Sant Ramon de Penyafort se trobava dins terrenys que posteriorment passaren a ser de la base naval al temps de la Guerra Civil Espanyola. Aleshores, el temple se va haver de traslladar aquí gràcies a la donació de doña Antònia Castelló, viuda de Montis, que va regalar aquests terrenys. Se va construir en dues fases. La primera fase, ja al temps de la Guerra Civil, a partir de l'any 1938 se comença a construir el temple. Això ho van fer el temps de mossèn Joan Suec, que era el rector d'aquí. A partir de l'any 58, mossèn Josep Morell construeix l'ampliació del temple, el campanar, i diuen si l'arquitecte Josep Dolors Frates se va inspirar un poc a la tafona de les cases de la possessió d'esport. De fet, aquest és un arquitecte molt conegut i que té molt de temples dissenyats dins la nostra comarca. Presideix el temple el Crist de la Salut, aquest Crist de la Salut del segle XVIII, i tenim tota una sèrie de retaules. El retaule del Cor de Jesús, amb pintures d'en Faust Morell, el retaule de Santa Catalina, que se trobava a l'antic monestir de Santa Catalina d'Esport, el retaule de Sant Ramon de Penyafort, i, com no, destacar a Jesús de Medina Celi, amb un retaule amb molta devoció en esport i amb un retaule que l'any passat se va col·locar tal com està actualment, i la Mare Déu Morta, que s'exposa per primera vegada en aquesta parròquia. L'autor agraïa l'assistència i les nombroses felicitacions rebudes per aquesta obra, així com l'ajuda econòmica d'empreses i particulars per a l'edició. L'import íntegre de les vendes del llibre es destinarà a la parròquia.